I és que els diàlegs que es creen entre l'escriptora i la seva editora són tant o més curiosos que la història que ens és narrada, perquè ens treuen endins de l'acció i ens transporten al terreny de la construcció d'aquesta mateixa narració. Les seves converses orbiten sobre temes com la caracterització d'un personatge, la ressemblança d'una situació o entorn de com s'ha de perfilar cert paràgraf. I tenen com a objectiu fer-nos reflexionar sobre els artificis amb què es construeix un edifici novel·lístic i aconsegueixen el que es proposen, fer partícip el lector de l'apassionant joc de la creació literària i convertir-lo en membre actiu de la trama. Així, per uns moments, podem sentir-nos com a escriptora i viure de ben a prop les dificultats en què topa per poder dur a terme l'edició de la seva obra. Gràcies a això descobrirem que construir una novel·la no és una tasca fàcil i que només a través de l'assaig i l'error és possible fer sorgir vida de les lleves de les lletres. Els projectes vitals de cada membre d'aquesta nissaga no sortiran exactament com ells havien planejat i hauran de triar entre enginyar-se i deixar-se arrossegar pels àmbits del destí o arriscar-se a trencar les convencions socials, a enfrontar-se als fantasmes del passat i lluitar per la seva felicitat. I és que, en el fons, la seva història no dista tant de la realitat que podem observar al nostre voltant. I fins i tot podem trobar-hi punts de connexió amb les nostres pròpies experiències, perquè qui no ha sentit la pressió de complir les expectatives dels seus pares? O quins progenitors no s'han sentit orgullosos quan han vist que els seus fills tenen unes inclinacions semblants a les seves? Ja ho deia Hermann Hesse, la família és un defecte del qual no ens reposem fàcilment. I els personatges de l'esborrany s'adeqüen totalment a aquesta premissa, ja que no resultarà fàcil sortir indemnes de la manca d'afecte que caracteritzarà les seves relacions.